fixeu-vos, cercau, és molt simple, ja veureu que és tot molt intuïtiu, cercam Google Sites, li donem aquí, trobareu tot d'una, i automàticament quan estigueu aquí us apareixeran diferents opcions i li doneu aquí en blanc. Això no ho mireu perquè són plantilles i no convé. És super simple. Això és una manera de fer una plana web, on ficar-ho tot i veureu que us apareix això. Vale? Us apareixen moltes coses, però bé, el primer que heu de fer és personalitzar la vostra portada. Aquí, sobretot, carpeta aprenentatge, aquí el vostre nom, vale? I el curs, segon, batxiller, el que sigui, d'acord? Vale. Com la podem personalitzar? Bueno, veus que aquí teniu diferents mides, aquí posarem portada, i després, perquè tingui, ara posarem una imatge que hi ha aquí, però bé, les podeu penjar dels vostres àlbums, fotos que tingueu a Drive, dibuixos, el que vulgueu, el que us faci més planta. Ara posarem un exemple, per exemple posarem aquesta, també les podeu seleccionar, i si vos hi fixeu, si ho posem en vista prèvia, ja ens surt format web, d'acord? D'acord, què hem de fer? Això seria la vostra portada, és a dir, la vostra carpeta. Imagineu que aquí voleu, jo aquí si voleu podeu posar una cançó, un dibuix, una foto, coses que vos agradin, que sigui personal, si voleu escriure alguna cosa, voleu posar fins i tot un índex, si aneu aquí a insereix, tindreu, no me sortirà ara, taula de continguts, i aquí podreu anar posant el que esteu fent, d'acord? Cada secció que inseriu se pot personalitzar. Fixeu-vos. Imagineu que ara ho volem fer tot uniforme, perquè ens quedi exactament com una web. Posarem la mateixa imatge, en aquest cas, i aquí farem exactament el mateix. Tot això és molt simple. D'acord? Donem la mateixa, i ara veureu que si li donem a vista prèvia, efectivament, ens apareix en format com si fos una pàgina normal. Vale. I ara vos direu, i com ficant les coses? Bueno, molt simple. Aquí teniu pàgines. Per exemple, ara estem fent sociolingüística. Volem fer una pàgina per sociolingüística i en volem fer una per comentari de text i imagineu que en volem fer una per modernisme, vale? Com es toca literatura, posarem literatura. Automàticament vos apareixerà en el menú. Podreu accedir a qualsevol pàgina i cada pàgina la podeu personalitzar com vos doni la gana. A més, aquí podem ficar diferents formats, podem ficar imatges, o sigui, podeu penjar els esquemes, podeu penjar vídeos de música, text per escriure, i el més important, podeu penjar coses des del Drive. Això vol dir, tinc un esquema que he fet a classe o tinc un document que m'interessa tenir aquí de dins, simplement la cerc, no sé, ara posarem un exemple i el penjo aquí. Que un dia fem un esquema i li vull fer una foto i el vull penjar aquí per tenir-lo recordat també. I el mateix, la podem personalitzar, d'acord? Super simple d'utilitzar i ja vos dic, quan ho tingueu elaborat, així com ho aneu elaborant, vos anirà quedant en format de plana web. Fins i tot, per exemple, hauré posat la de literatura perquè dins literatura podeu afegir una subpàgina. Si tenim literatura, li podem afegir modernisme. Això és la rúbrica tindreu exactament el que hauríeu de tenir, veus? I podeu anar fent seccions. Aquí teniu estil de lletres, tema... D'acord? Podeu ficar imatges, Drive, tot això. Mapes, calendaris, YouTube, tot el que vulgueu. Fins i tot formularis o exàmens que pugueu fer des de casa. Podeu penjar vídeos i va perfecte. I una vegada que la vulgueu compartir, que no serà ara, sinó quan ja la tingueu més elaboradet a final de trimestre, en tots els apunts de literatura, sociolingüística, activitats, fins i tot jo vos recomano que fasseu una pàgina de tasques extra i una fins i tot
de dubtes i suggerències, que això pot ser bé, perquè com que jo la podré veure, doncs podré contestar, d'acord, des de casa. I tindrem una pàgina compartida i un espai on interaccionar. Important, si compartim, i aquí vos deia el meu correu d'Esberenguer, fpol@iesberenguer.net, arribarà automàticament en el meu correu i jo podré accedir en aquesta carpeta i la podré anar revisant. I podré anar mirant els dubtes que teniu des de casa, és molt més simple. I jo crec que ja està. És un vídeo ràpid, més o manco perquè sapigueu com se fa. I bueno, a classe comentam els dubtes, però si voleu ja la podeu anar obrint i podeu posar la cançó, per exemple, de la Flama, a Sociolingüística, i anant fent el comentari per aquí, i a l'altre vídeo vos penjaré la plana web, d'acord?